Doncs opino que totes aquestes persones són demòcrates, perquè aquí el tema, més enllà de les tesis que defensi cada un, de la gent que sigui més federalista o confederalista, la gent que sigui més independentista, hi ha una qüestió evident, que és que el que està sobre la taula és el tema de la democràcia. A veure, i encara que tu siguis constitucionalista i defensis la unitat, tu, si ets demòcrata, no et pots posar que si una part d'un país, una part que composa un estat, vol deixar o vol estar, pugui decidir quina és la relació que ha de tenir amb aquell estat. Per tant, aquí no és tant un tema de model d'estat, que també, però després, però la primera pantalla, si parléssim de pantalles, no és el tema del model, el primer és el tema de la democràcia. És una qüestió de que si hi ha un sector de gent, hi haurà que canviar, modificar el que calgui perquè aquesta gent pugui expressar i perquè això es pugui resoldre democràticament, sense imposicions. Llavors jo penso que tota la gent que és profundament demòcrata tenia que donar suport al dret a decidir. Digue-li dret a decidir, digue-li a exercir la democràcia. És lògic que davant d'això intel·lectuals i personalitats de tot el món també es pronunciïn. Jo ho trobo lògic. Com nosaltres ens pronunciem sobre el que passa al Palestina o sobre el que passa al Sàhara Occidental, en relació amb Sàhara Occidental-Marroc, per exemple.